Doncs acabem de veure molt ben explicat aquest procés per poder comprar aquests pneumàtics via online. També tenen diferents maneres de contactar amb aquesta empresa via mail, que trobaran el seu correu electrònic en la pàgina web, també per telèfon al 902 33 21 23 i també via xat, o sigui que tenen aquestes diferents fórmules per poder-se posar en contacte. Nosaltres avui acabarem el programa precisament amb un reportatge d'un nou establiment que està a Tarragona, Cal Ferrer el Rebost, que va inaugurar fa uns dies. Acabem aquí, doncs, al fil a l'agulla. Els esperem la setmana vinent. Adéu-siau. Cal Ferrer el Rebost neix des de la idea, o neix sota la idea de tenir una botiga de les que hi havia abans als pobles, a les petites poblacions, on anaves a comprar i trobaves absolutament de tot, des d'un pot de sucre fins i tot a un detall exquisit que podies portar a una casa. I llavors neix sota aquesta idea, amb la idea de que la gent de Tarragona tingui un rebost on en qualsevol moment pugui trobar de tot. La botiga ja ho podeu veure, no? Els hi ha quedat preciosa, és una botiga molt singular, amb una decoració amb molt de gust, no? I bé, la Mar, doncs, és una persona que té do de gens i que, clar, té tots els ingredients perquè aquesta botiga pugui triomfar. Llavors, el que hem de desitjar-li és que tingui molta sort i que la botiga tiri endavant, perquè el producte que hi ha és un producte selecte i de molta qualitat. Per tant, que tinguin molta sort i que la cosa funcioni com ha de funcionar. Podem trobar, sobretot, productes artesans, productes amb denominació. Amb aquest aspecte sí que hem volgut seleccionar moltíssim el producte, no per preu, sinó per qualitat. Això no és una tenda gourmet, és una tenda on trobareu qualitat amb una bona relació de preu. Bé, està molt bé, perquè en temps de crisi que s'obrin negocis d'aquestes característiques jo penso que és important, i per Tarragona tenir al centre, sobretot aquesta part de la plaça Corsini, on s'havien buidat molts locals, hi hagi activitat, jo crec que és un símptoma molt bo. La veritat és que el Mercat Central de Tarragona funciona molt bé, i funciona molt bé el client que va al Mercat Central de Tarragona, que és aquell client que vol anar a buscar el peix en una sèrie de botigues, en una sèrie de parades, que vol anar a buscar la carn en una altra parada, i llavors realment els negocis que es posen aquí al costat jo penso que poden funcionar molt bé, perquè són gent que creuen en el petit comerç. Motius te'n dono molts, si realment t'agrada la bona cuina, si t'agrada seure a la taula i gaudir, te'n dono moltíssims. Et dono motius, per exemple, d'un vi a granel de Mar Roig, que és exquisit, i d'un vermut també exquisit, d'una crema de galera que fan a la cofreria de pescadors de Cambrils, que realment quedes com un senyor si tens convidats, confit, patès, foies, te'n dono moltíssims, els que tu vulguis. Embotit sobretot artesà, de Planoles, aquest embotit que de tant en tant ens visita a Tarragona, ara el podem trobar cada dia a casa.